Com esteu? Setmana més tranquil·la. De moment, doncs, les opcions de pluja es van minvant. Encara aquest matí de dimarts en podem tenir algunes, però bàsicament damunt del mar Balear. Aquesta pertorbació, doncs, ja a poc anirà marxant de nord cap a sud. Un dia dimarts que es llevarà amb temperatures, compte, de jaqueta prima o fins i tot de jersei en algunes comarques, perquè baixaran força, sobretot a terra endins, mínimes entre els 10 i els 15 graus en aquests sectors. Les màximes, però, podran repuntar entre 1 i 3 graus respecte a les que hem tingut en aquest cas dilluns. Fixeu-vos, doncs, a les màximes previstes per aquest dia, que podran fins i tot fregar aquests 25 graus en molts sectors de Ponent i fins i tot en punts de la costa central i la costa brava. De cara als propers dies, de fet, a poques opcions de pluja. Una setmana molt tranquil·la, potser de cara a divendres o dissabte podria incrementar-se una mica aquesta possibilitat, però vaja, en conjunt, de moment, tranquil·litat, 3-4 dies amb temperatures bastant contrastades entre les mínimes i les màximes. Com sempre, més informació a ara.cat/meteo. Acabem amb dues de les vostres fotos.